L'equip de govern del Consell Comarcal de la Selva ha presentat la memòria de mandat 2019-2023 en el marc d'una trobada. L'acte ha comptat amb la presència del president del Consell Comarcal de la Selva, Salvador Balliu, el vicepresident primer, Pere Garriga, i el vicepresident segon, Francisco Jesús Becerra. També han comptat amb la presència de diversos alcaldes que formen part de l'equip de govern. La valoració és molt bona, i de fet doncs, els números ho diuen tot. I de fet ens hi hem de fixar amb això. 4 anys han passat, doncs hem pujat el pressupost 12 milions, però l'hem pujat no perquè hem guanyat més, perquè el Consell Comarcal no guanya, sinó perquè hem donat més servei. I això doncs, és una de les bones notícies doncs, del Consell. Una de les coses és la prevenció d'incendis, una cosa que ens demanava doncs, molts ajuntaments, que vam instaurar, que va portar molta feina, però que ha funcionat molt i molt bé. Hem netejat milers de parcel·les, i que continuarem doncs, treballant doncs, en aquest sentit també. De fet, doncs, vam instaurar doncs, més de 1.500 metres doncs, d'oficines noves, hem ampliat doncs, la plantilla per donar doncs, més servei, i també doncs, un exemple doncs, és el servei telefònic que es poden fer gestions amb el call center, doncs, a través, inclús a la tarda, es pot doncs, fer doncs, qualsevol consulta de gestió tributària i coses del Consell. I hem pogut ajudar doncs, a molta gent. Penseu que aquests 4 anys doncs, han sigut 4 anys molt complicats, una pandèmia, una crisi doncs, que estem vivint, i això fa que hi ha moltes famílies que els hem d'ajudar. D'altra banda, el president ha exposat quins seran els nous reptes de futur, uns reptes que són fruit de la necessitat dels ajuntaments de la comarca de la Selva. De fet, doncs, una de les coses doncs, és la disciplina doncs, urbanística, i una de les coses també que ens demanen els ajuntaments és el servei de contractació. Això és molt important perquè els ajuntaments podran doncs, fer més coses dels que fan. En conclusió, el Consell Comarcal de la Selva ha millorat les xifres pel que fa a cadascuna de les actuacions. Entre algunes dades a destacar, s'han portat a terme 145.000 intervencions en l'àmbit dels col·lectius vulnerables, 1.000 expedients d'ajuts als lloguers, més de 900.000 ajudes per a empreses de la Selva. D'altra banda, s'han creat una mitjana de 80 empreses i s'han generat 109 llocs de treball. Al mateix temps, 4.000 alumnes han rebut ajudes pels menjadors escolars. I, finalment, ha pujat el nombre de municipis que se sumen al sistema de recollida de residus porta a porta.